dia. Punt número 1, proposta d'aprovació de l'esborrany de l'acte de la sessió. Senyor Sánchez? Senyor Sánchez? Sí. Si no he fet una lectura errònia, en la pàgina 15, estan numerades, no? Sí. Primer, segon, tercer, quart paràgraf que diu: a continuació, els membres de la corporació passen a votar les esmenes presentades pel PSPV-PSOE, amb 7 vots a favor, Esquerra Unida PSOE, Compromís Ciutadans, i 2 vots en contra, PP, van acordar desestimar les esmenes presentades pel PSOE. Sí, amb el permís de l'alcaldessa, aprofitaré el primer torn per a mostrar la nostra solidaritat amb els joves d'Alsàcia que porten 500 dies, 500, en presó preventiva sense juí, a l'espera d'un juí, i ja són molts dies. I en quant a l'acte, en la pàgina 2, on en el ple passat vaig mostrar el meu suport i la meva solidaritat a Josep, el cantant de Batònic, fica que ha sigut condemnat a 3 mesos i ha sigut condemnat a 3 anys. Moltes gràcies. Senyor Soler? Senyor Vidal? Passem a vots. Vaig a favor d'aprovar la... No hemos estado al ple y no es Google Word el nombre de YouTube, así que más tendré. Bueno, pues vaig a favor de aprobar el acta. ¿Abstención? No, vaig a favor de la abstención. Punt número 2, la seu compte, decret d'alcaldia, que la aprobarà la senyora secretària. Adhesió a campanya contra el reforç, desestimació de llicència urbanística, aprovació i liquidació plusvalia, desestimació del recurs de reposició, incoació procediment sancionador. Deu sol·licituds de prestació econòmica, de serveis socials, desestimació de llicència urbanística, alta de valor d'habitants, aprovació de contracte de servei de prevenció de riscos laborals, regulació horari de disco mòbil, aprovació i liquidació plusvalia, aprovació del padró de guarderia, concessió del guard permanent, alta per habitants, subvenció Cort de Reus, constitució del Consell Estatal Municipal, concessió de drets funeraris, sol·licitud de mitjos, modificació de nivells de treball i contractació o de xifres 2017, nomenament de personal habitual, aprovació d'incipient de contractació, nou autòrics de les estrelles, aprovació d'expedient de contractació auditori, aprovació de liquidació de plusvalia, visitació de contracte de prestació de serveis arquitecte, liquidació provisional IFS 2017, visitació de contracte d'enginyer tècnic agrícola, personació i emplaçament en el procediment 70/2018, concessió de igual permanent, adjudicació de contracte d'obres menors, aprovació de liquidació de plusvalia, aprovació d'expedient de contractació d'arquitecte, aprovació d'expedient de contractació d'enginyer tècnic agrícola, adjudicació de part d'habitants, 3 altes més centrals d'habitants, delegació de funcions d'alcaldia, aprovació de liquidacions de plusvalia, adjudicació a un espectacle esportiu, IFES 2017, admissió de tràmit responsabilitat patrimonial, alta part d'habitants, alta part d'habitants, reconeixement d'obligacions, aprovació de sol·licitud, subvenció, recuperació de la memòria històrica, concessió de llicència urbanística, 3 concessions de llicència urbanística, 8 exempcions de l'impost de vehicles, 3 bonificacions de l'impost de béns i mobles de naturalesa urbana, una devolució de l'impost de vehicles, pagament d'interessos, aprovació de liquidació i plusvalia, acceptació ajuda, concessió o comissió de serveis, sol·licitud baixa FEM, alta per d'habitants, nou prestacions de serveis socials, aprovació, liquidació
plusvalia, adjudicació de contracte de serveis de redacció per a l'estudi i salut de l'Auditori Vicent Andrés Estellés i adjudicació de contracte de serveis de redacció de l'Auditori. Passem al punt número 3, mocions. Té la paraula el senyor Carbonell en la moció número 863, moció de suport al professorat valencià. Moltes gràcies. Aquesta moció es presenta en primer lloc com a moció de suport al professorat valencià, però sobretot com a mostra de suport a nosaltres mateixos, a una societat que vol ser educada. Tanmateix, cal fer palès i caure en el fet que per ser educats cal que hi hagi uns educadors i és del tot convenient que siguin persones honorables i honorades. Sabem que els valencians tenim les dades de fracàs escolar amb un 40,1% d'estudiants, ja que es poden comptar com a repetidors. Ens posicionem així 4 punts per damunt de la mitjana estatal del 36,1%. Això són dades actualitzades del 2007-2017 basades en estadístiques del mateix Ministeri d'Educació. Aquest desastre en l'educació valenciana ha estat solament possible amb unes polítiques educatives durant les últimes dècades més que millorables i en molts casos directament determinades al fracàs. L'actual Conselleria d'Educació ha augmentat el nombre dels professionals docents dedicats a millorar aquestes xifres, malgrat el finançament completament insuficient que portem arrossegant des de la transició i que, és causa directa del fracàs escolar. Sols amb més recursos podem millorar la nostra educació. Eixe finançament just que portem demanant històricament des de fa dècades no només no millora, sinó que empitjora en els anys, al mateix temps que ho fa l'educació. Malgrat això, el govern valencià actual ha incrementat un 12% la inversió per alumne respecte de l'últim executiu del període. Amb tot, considerem que no es pot fer absolutament cap triomfalisme, al contrari. Sovint hem sentit que hi ha escoles europees com la de Finlàndia manifestament millors que la nostra i que tenen tots els rècords els coneguts com a informes PISA, on l'estat espanyol està a la cua. Ara bé, a diferència del nostre país, allà el professorat és considerat com a molt honorable per la seva funció social. Una societat millor és una societat que dignifica el seu professorat, el fa costat i el tracta amb l'honorabilitat que es mereix. Una societat decadent perseguix el seu professorat, el maltracta i el titlla d'adoctrinador, ficant-los la por al cos perquè no diguin allò que no interessa a certs règims. Així podem tindre captives desconsciències, com també els coneixements dels ciutadans, de manera que pensen solament allò que interessa als poderosos. La coneguda com a llibertat de càtedra ha de ser declarada com un bé inviolable i les opinions, explicacions o declaracions ideològiques són normals quan parlen de matèries de l'àmbit de les humanitats. No hi ha un delicte com el que Ciutadanos i PP han descrit com a adoctrinament en cap país europeu, ni tan sols en els que tenen sistemes polítics més precaris. Per tot això, traslladem al govern valencià la nostra preocupació per la persecució política dels professionals de l'ensenyament, amb raó de les seues idees personals, i demanem al CREG de l'Ajuntament de la Corba Llarga que aprovi certs acords. Primer, demanar al govern valencià que engegui una campanya de dignificació del nostre professorat, per ràdio, televisió i premsa, on es posi en valor la importància del paper social dels nostres docents. Demanar al govern de l'Estat que posi tots els mitjans per aturar la campanya de persecució política contra el professorat valencià i que asseguri la seva protecció jurídica davant la tentació de polititzar l'ensenyament i perseguir els seus responsables. Instar al govern de l'Estat i al govern valencià que inclou en el desenvolupament de les programacions didàctiques la posada en valor del treball docent, amb un reconeixement de l'autoritat i la professionalitat d'aquests treballadors. Instar al govern de l'Estat perquè desenvolupi la legislació adequada per protegir jurídicament l'exercici de la llibertat d'expressió dels docents. Declarar l'honorabilitat dels professionals de l'ensenyament pel seu esforç en fer una societat millor, agafant el model dels països amb millors xifres als informes PISA, on el professorat té evidentment una consideració i suport positiu per part de la societat. Moltes gràcies. Gràcies. Senyor Sánchez. Gràcies. En líneas generales, el título desde luego lo ve uno y es verdaderamente interesante, ¿no? Porque parece que, hombre, ¿cómo uno no va a donar soporte al profesor de Valencia? Sí que es ambicioso el título, por lo tanto con el título lo compartimos bastante. El que sembla a mi que darrere d'este títol, darrere d'esta moció, el que n'hi ha és un recolzament, especialment davant d'aquesta qüestió pública que n'hi ha de recolzar als professors del tema de l'adoctrinament en les escoles que existen. Suposo que això és el que pretén aquesta moció ficar damunt la taula. Perquè si és només per a recolzar al professorat, o si fos per a recolzar al professorat, la majoria del cas que fica així, vosaltres jo ho compartís,
Vull comentar en aquest moment que a la meva família hi ha diverses persones que són professors i, per tant, tot el recolzament i la meva admiració a la seva tasca, al seu treball. Però sí que és de veres que ha hagut, sobretot en aquesta qüestió política que està passant últimament, suposo que ha hagut un qüestionament de que talvolta alguns professors sí que en les seues classes o en els seus col·legis sí que han tractat de barrejar política, ideologia, en l'educació dels xiquets. I jo crec, des del punt de vista, que probablement, sense jo estar allí present perquè no estic davant, doncs que probablement s'ha pogut produir en algun cas. De fet, a mi em va aborronar la pell quan vas veure a Catalunya en tot el tema de l'1 d'octubre, que vosaltres precisament, i part d'aquest consistori va recolzar així, que els mateixos alumnes, per primera volta, em va cridar l'atenció, perquè això sí que ho tenen més difícil per a dir alguna cosa, no? Que van fer una pintada de que et estopen l'optimament a l'Institut de Catalunya i inclús van quedar fora de classe fent vaga. No sé si teniu alguna explicació de per què passa això, no? I després, però bueno, a mi em va quedar l'atenció en aquell moment. Suposo que hi haurà molt més alumnes que no tenen la valentia, perquè jo en el seu moment, en aquesta edat, probablement no la tindria per quedar-me fora de classe davant dels professors en el que pensen. Inclús, així també, a les Illes Balears, a Catalunya, que van haver manifestacions dins del col·legi a favor de l'1 d'octubre, que jo no estic en contra de que cada un es manifeste a favor o en contra de l'1 d'octubre, del referèndum aquell, però jo crec que dins del col·legi no és del lloc, ja que el col·legi és un espai públic que té que ser de tots. No? Entonces, després també em xirria un poc el tema que en aquesta moció que diu la coneguda com a llibertat de càtedra és un ben violable. Les opinions, explicacions o declaracions ideològiques són normals quan parlem de matèries en l'àmbit de les humanitats. No sé jo fins a quin punt, un professor ha de, la seva tasca és fer defensa de la seva ideologia i no tant el fomentar que cada un tingui llibertat per a pensar conforme vulgui pensar. També em va borrar la pell, perdona, perquè quan van comentar dins d'esta línia d'adoctrinament, que a mi em preocupa, van comentar que alguns professors van fer menció als seus alumnes de l'horrorís que eren els pares d'alguns companys perquè el treball del pare d'este home era ser guàrdia civil i que públicament davant dels demés companys van fer algun comentari sobre el treball i crec que algo més fort que només el treball d'estos pares que eren guàrdies civils. Va ser vergonyós, continuo jo, per lo menos a mi em passarà, jo consideraria que és un atac molt gran contra la llibertat meva personal. Per tant, ixa, el tema de que les declaracions ideològiques siguin normals dins de l'aula, jo crec que un professor té que tindre ixa capacitat, ixa valentia, de fet, els bons professors segur que ho fan, de tractar de que l'alumne es desenrotlli per el seu camí sense entrar a si la ideologia que ell tinga, el que ell defensa o no, sigui millor o pitjor. No? Jo crec que això és important. Per tant, sense allargar-me molt més, perquè tampoc, ja vull dir que això és un tema, a més, és una llàstima perquè així el debat té que ser, no, és monolític, és a dir, hi ha un bloc i uno ha dit que parlar de tot el que pensa, mentre que a lo millor des del punt de vista seria més interessant poder fer un debat un poc més llarg, no? Per aclarir aquests temes, ja que es porten així, si no es portaran així, cap problema és no parlar-ho, però ja que es porta així, doncs des del nostre punt de vista sí que és de veres que mos preocupa, per lo menos a mi, que alguns alumnes o que alguns professors, alguns, probablement la minoria, facin alguna cosa d'adoctrinament en els seus centres. I de fet una qüestió que dic sempre, d'on ve la inquietud, la preocupació, l'interès suprem per part de Compromís de tindre, de manejar políticament l'àrea d'educació quan governa. Per què? Vostès s'ho han preguntat, per què Compromís té aquest interès en dirigir especialment l'àrea d'educació dels nostres més joves? És una pregunta que deixa en l'aire. Segur que és per a que l'informe PISA i obtinguin els millors resultats, segur, esperis. Però bueno, jo em pregunto per què n'hi hagi interès. Tots sabem perfectament per què n'hi hagi interès. Perquè així ja no estem en el segle passat, quan des de les posicions d'esquerres o progressistes, perquè progressistes puguem ser tots, no és precís ser d'esquerres, pot ser de dreta i voler el progrés de la societat. No és com fa 100 anys que hi havia gent que no podia anar a l'escola, que no podien estudiar, doncs hi ha un interès especial, social, per a que els xiquets puguin estudiar, tindre recursos i poder-se llaurar un camí en futur. Però jo crec que avui en dia per què alguns partits volen, per damunt de tot, dirigir políticament l'educació dels joves. Ixa és la qüestió. Per tant, el meu recolzament, ja acaba ja, el nostre recolzament
els professors valencians, no només els valencians, des del meu punt de vista també, per favor, perquè n'hi ha així en València, els gallecs, els castellans, els de les Riojas, del País Basc, els andalusos, els manxecs, el meu recolzament a totes aquestes persones. Recolzar la moció està més difícil. Gràcies. Gràcies. Senyor Tassí? Sí, gràcies. Jo, efectivament, també veia en la moció una promoció com a una conseqüència de resposta a les acusacions d'adoctrinament del professorat que sobretot, de la que sobretot ha fet bandera Ciudadanos i especialment recordar al respecte a la intervenció del senyor Cantón que inclús mencionava o ficava com a exemple que, bueno, que la situació que s'estava vivint a Catalunya en certa manera era com a conseqüència de part d'aquest adoctrinament i inclús assenyalava com a València com a una futura, un futur territori en què es podrien reproduir aquests problemes i efectivament en aquest cas assenyalant a la tasca del professorat en educació. A mi em pareix això lamentable, la veritat és que em pareix una situació absurda i efectivament vostè ara així ha fet una referència a que hi haurà casos puntuals. Ojalà les manifestacions en aquell moment haguessin sigut que efectivament pot ser que hi hagi algun cas puntual en algun professor fixadista. Però jo veig com una acusació a l'educació en general, que no és el mateix que el que està dient vostè. Clar, és absurd tratar de lligar una cosa i altra quan pues, la situació, diguem, política en Catalunya i la evolució d'aquest sentiment que ha arribat en Catalunya d'independentista o sobiranista, com se vulgui anomenar, doncs és una qüestió que no depèn d'una franja d'edat determinada de les persones que han estat, que són fruit d'un sistema educatiu actual, sinó que ha evolucionat igualment en persones de 50, 55, 60 anys que no tenen res a veure en el sistema educatiu actual. Voler lligar una cosa i altra és evident que no té una relació, no té una vinculació. Jo el que sí que vull dir al respecte de la moció, simplement que, bueno, com a, si servís com a resposta per a, en certa manera, parar aquestes acusacions de forma genèrica que s'ha advertit sobre el món educatiu i el que serà, doncs, tindrà el nostre suport. Sí, el nostre suport. Gràcies. Senyor Soler. Se visc la paraula de la regidora d'Educació i Sanitat. Bé, aquesta moció que ens presenta l'Àniel Carbonell ho diu molt bé en la primera part de l'exposició. No? Aquesta moció es presenta en primer lloc com a moció de suport al professorat valencià. Aleshores, en la centramos. Estem d'acord en tota l'exposició de motius, però en els 5 punts que vostè presenta per a l'aprovació, que és realment el que hem d'aprovar, que són els punts. El primer, demanar al govern valencià que engegui una campanya de dignificació del nostre professorat. Ahir, res a dir, perfecte. No ens pareix raonable, no ens pareix que nosaltres, dins de, que és que no tinguem moltes competències en l'àrea d'educació, una administració local, nosaltres ja fem des que vam entrar la gala educativa on precisament posem en valor el treball dels nostres professorats, fem un reconeixement tots els anys i en aquest punt no tinguem res a dir. Segon, demanar al govern de l'Estat que posi tots els mitjans per aturar la campanya de persecució política contra el professorat valencià. És a dir, així vostè ja està dient que està vertint una acusació i quan una persona acusa dic jo que tinc les dades, qui, quan, com, vostè coneix a gent que li hagi dit que valencià, professors valencians que s'hagin sentit perseguits? És això el que està dient? Donem més dades, per favor, donem més dades davant d'això. Després, instar al govern de l'Estat que inclou el desenvolupament de les programacions didàctiques de la posada en valor del treball docent,
Vostè sí està demanant una llibertat d'expressió, una llibertat de càtedra, que realment ja està replegat en la nostra Constitució, però vostè com a polític demana sí que s'inclou una matèria en la programació política, en la programació didàctica, perdó, no té sentit. Que si vostè està demanant una llibertat de càtedra i d'expressió, després vostè com a polític vol que se pose, vol canviar això. No té sentit. Declarar l'honorabilitat dels professionals de l'ensenyament. Senyor Daniel Carbonell, l'honorabilitat no ve, no està regulada en un col·lectiu. És una propietat personal, és una algo personal. Una persona pot pensar que de mi, que sóc honorable, i altra persona, en els professors, en els metges, en totes les persones, és una propietat nominal personal, no és d'un col·lectiu. Per tant, no li veig el sentit a el que vostè demana, si en l'exposició de motius, i si el que demana haver estat redactat d'una altra manera, d'una altra forma, nosaltres no tindríem ninguna objecció a això, però no puguem aprovar això. No puguem. És igual com la moció que va presentar vostè el 12 de febrer del 2016 de l'assetjament escolar, en el qual vau aprovar tots i nosaltres la vam rechaçar, que quan es va presentar al Consell Escolar Municipal, automàticament el Consell, que està tota la comunitat educativa, la van rechaçar. Aprovar per tots. La va rechaçar perquè era un sense sentit, no tenia sentit igual que això. Aleshores, nosaltres anem a abstenir-nos. A no ser que vostè la retire, torne a reformular els 5 apartats i la torni a presentar, nosaltres la recolzarem, perquè estem d'acord, estem per la llavor de dignificar aquests professionals. Moltes gràcies. Sí, gràcies. Bé, en primer lloc, com ja ha dit el company de Cim, d'Esquerra Unida, les acusacions han sigut de manera general, està molt bé que vostè hagi dit, però tenia un paper en un cas en concret. Així i tot, no es pot utilitzar, com nosaltres veiem que s'ha fet, utilitzar aquell cas per a generalitzar, i això és el que nosaltres veiem un perjudici per a la seva vida. En quant al que ha dit de la Conselleria d'Educació, que ja ve que governem, estem posicionats, jo no recordo d'altre moment en cas de governar. És la primera vegada que governem i tenim la Conselleria d'Educació, no sé. Com a mínim hi haurà que esperar dues vegades, que governem dues vegades, per a dir si tenim sempre l'obsessió o no en matèria d'educació. Pues, va fer un pacte entre tres partits, en el model són dos, i efectivament va votar o es va negociar que el senyor Massavi ha tingut la Conselleria d'Educació. La primera vegada que governem. En quant a la retirada de punts, no ho diré. Moltes gràcies. No és bonic més i bé? Doncs passem a la votació. Vaig a favor d'aprovar la moció. Abstencions? Vaig a favor. Em vaig encontrar, perdó. Pues he desestimat. Moció número 164, presentada per el grup Compromís sobre el sistema de pensions dignes. De la paraula se deu favor. Gràcies. Davant el incessant qüestionament al qual s'està sotmetent el nostre sistema de seguretat social i, per tant, la viabilitat del nostre sistema de pensions, la coordinadora estatal per la defensa del sistema públic de pensions ha continuat fent mobilitzacions en defensa de les pensions públiques, iniciant una campanya de suport i defensa d'un sistema que ha estat i ha de seguir sent garantia de cohesió i de protecció social. De forma subtil però constant, ens repeteixen arguments que presenten una suposadament inevitable inviabilitat del sistema de pensions. S'argumenta un fenomen conegut i previsible com l'increment de les persones d'edat avançada, juntament amb uns altres que es presenten com a inqüestionables, però que no necessàriament ho són. La menor entrada de població estrangera, la menor natalitat o l'existència d'un mercat de treball que ofereix ocupacions escasses i poc remunerades. Des de la Coordinadora Estatal per la Defensa del Sistema Públic de Pensions, es denuncia que aquestes tesis combinen realitats previsibles i abordables amb unes altres que han de ser corregides amb les polítiques adequades, en lloc d'insistir a mantenir les equivocades polítiques d'austeritat a ultrança. Al costat d'elles concorren altres posicions que es fonamenten a presentar. Des de sectors amb clars interessos mercantils, les pensions públiques com a inviables al mateix temps que s'ofereixen com a alternativa a sistemes privats de pensió. Òbviament que no són de cap manera capaces de protegir millor el conjunt de la població pensionista.
Els poders públics han d'apostar per garantir des del sistema públic pensions suficients com a eina fonamental per a mantenir i reforçar la cohesió social. Les cotitzacions procedents de l'ocupació, que han de millorar la seva disminuïda aportació actual, i el reforç del finançament públic com a element que garanteix un adequat compliment del pacte intergeneracional, a més d'un eficaç mecanisme de redistribució de renda, són peces essencials. Les cotitzacions a la seguretat social no són, com es repeteix per intentar desprestigiar-les, un impost que paguen els empresaris i en menor mesura els treballadors. La cotització a la seguretat social és el salari dels treballadores i els treballadors que es lliura a l'Estat per finançar les prestacions actuals i definir els drets a la pensió futura dels actuals cotitzadors. Tot això per tenir cobertes de forma adequada les situacions de malaltia, de funció o bellesa. El problema no està en el sistema, les necessitats futures del qual són conegudes i previsibles. Està en altres causes, en la voluntat de reduir el seu nivell de cobertura, el debilitament de les seves fonts de finançament procedents del mercat de treball, afeblint els mecanismes de distribució de renta en les empreses i en la societat, agreujat per l'ús que en ocasions es fa de la recaptació, destinant els diners a altres finalitats per les quals no estava previst. L'increment de pensions i la major durada de les prestacions, processos coneguts, previsibles i saludables, han d'anar acompanyats de mesures efectives acordades amb les interlocutors socials i, en la major mesura possible, les forces parlamentàries que permeten mantenir el pacte intergeneracional que constitueix el nostre sistema de pensions públiques de repartiment. En base a allò exposat, presentem al ple el següent acord. Ens sumem a les reivindicacions de la Coordinadora Estatal per a la Defensa del Sistema Públic de Pensions i donem suport a les mobilitzacions promogudes per aquesta organització en la defensa d'un sistema públic de pensions que garantisca el manteniment del contracte social inherent al nostre sistema de pensions públic. A través d'aquest s'afavoreix la cohesió social i es respecten els drets construïts al llarg de la vida laboral, al costat de mesures efectives de redistribució de la riquesa, que garanteixen pensions suficients en tots els casos i que mantinguin el seu poder adquisitiu, reemplaçant la fórmula actual de revalorització, que es limita a garantir un clarament insuficient increment del 0,25% anual. Moltes gràcies. Gràcies. Gràcies, senyora Cadesa. Estamos de acuerdo en líneas generales con la moción, señor Carbonell. Sí que parece que está un poco desactualizada, claro, se presentó cuando fuera y ha cambiado un poco la situación. En ese sentido, sí quiero poner en valor encima de la mesa y para que le pueda interesar, el deber es que desde la negociación de presupuestos, que está aportándose desde el presupuesto general del Estado, los ciudadanos, desde esa línea de buscar una política útil, se atreva ya el tema también de las pensiones. Y podrían decir al respecto de las pensiones que desde Ciudadanos defendimos que había que tomar medidas más allá de aumentar ese miserable 0,25%. Eso ya se decía antes. Por eso había una exigencia al gobierno del Partido Popular, exigencia, repito, para que 7,2 millones de pensionistas, es decir, el 80% de los pensionistas, tengan una subida del 2%, al menos del 2%. Ojalá pudiera ser más, pero creo que con ese 2% ya está por lo menos por encima del IPC anual. Un 2% para las pensiones mínimas, las de mil de edad, y una deducción de 200 euros al año para el IRPF para pensionistas con pocos recursos. Quiero voy a decir en asado que tal volta, si en llave de tanta moción orquestada, dividida y organizada a nivel de todos los ayuntamientos para fijar en evidencias que gobernen de una otra manera, pues nosotros buscando un poco la política útil es conseguísen cosas que está claro que no es todo lo que uno quería. Está claro que tenían cosas que se pueden mejorar, pero por lo menos se ha conseguido alguna cosa. En esa línea también, en la misma negociación, voy a destacar así el complemento salarial que se ha aprobado también, que han hecho que se apruebe, para los jóvenes menores de 30 años, que trabajen y que no pueden arribar a fin de mes, para que puedan continuar formándose. Me agradaría que también es guerra, no complemento salarial, sino una ayuda para los jóvenes que no tienen trabajo y que no tienen ningún ingreso. Claro, claro que me agradaría. I recalcar també que les escoles de 0 a 3 anys tindran unes ajudes dels pares de 1.000 euros a l'any, que s'augmenten els permisos de paternitat i l'equiparació salarial de les forces de seguretat de l'Estat en les forces de seguretat autonòmiques. Per tant, recolzem la moció, encara que siga que ja estigui actualitzada un poc la informació. I res més. Gràcies. Senyor Dací? Sí, gràcies.
Jo simplement dir efectivament que el que s'està demanant ací és sumar-se a aquestes reivindicacions que està portant a terme des de la coordinadora i tractar de reivindicar que es mantingui el poder adquisitiu i les pensions, evidentment li donarem suport. I a la vegada, tècnicament, aprofitaré el torn per a comentar un parell de qüestions que crec que el tema del debat sobre el tema del manteniment de les pensions sempre passa moltes vegades de forma superficial, i és el fet que se fica sempre l'èmfasi en que el finançament de les pensions és una qüestió que està en perill, basant-se en que efectivament amb la precarització del mercat de treball, amb el fet que els salaris cada vegada tenen menys poder adquisitiu, les cotitzacions han baixat i efectivament arriba al punt en què potser aquestes cotitzacions són insuficients, però que en ningú lloc està escrit que això sí tinga que ser l'única font de finançament de les pensions, que sigui el que ja és un compromís polític que això es manté i que el que s'ha de fer és buscar altres fonts de finançament i no només estar pensant en reduir la despesa de les pensions. Gràcies. Senyor Soler? Senyor Vidal? Sí, solament agrair als grups que votaran a favor i només recordar-li al senyor Sánchez que encara no estan aprovats els pressupostos, que ja pareix que estiguin aprovats. En fi, gràcies. Després de la votació, vaig a favor de la moció. S'aprova per unanimitat. Moció número 865, presentada per el grup Coalició Compromís, moció per a les beneficis dels barrancs. Té la paraula el senyor Carbonell. Sí, gràcies. Bé, en aquesta moció el que volem fer és recordar que en moltes ocasions hem preguntat i hem fet el projecte que s'insti a la Confederació Hidrogràfica que se'n fetge la part que li correspon del nostre terme, que és el barranc, i no se fa. I sempre s'han respost que s'ha instat i nosaltres ho creguem, no ho posem aquí. I per tant el que nosaltres intentem aportar en aquesta moció és un acord plenari perquè quan tornen a instar diguem que hi ha grups així que hem aprovat un acord plenari que també ho diem, que a veure si es fan càrrec del que és la seva responsabilitat. I per això portem al ple de la Pobla els següents acords. Que l'Ajuntament de la Pobla Llarga sol·licita a la Confederació Hidrogràfica del Xúquer que prengui totes les mesures oportunes per actuar en tot el mapa hidrogràfic de la Pobla Llarga abans del vent. Que siga el mateix ens el que es faci càrrec de la despesa econòmica que generaria. Que el Ministeri d'Agricultura i Pesca, Alimentació i Medi Ambient proveïsca la Confederació Hidrogràfica del Xúquer amb els recursos necessaris per a poder dur a terme totes les accions necessàries per a adequar el mapa hidrogràfic de la Pobla Llarga. Moltes gràcies. Senyor Sánchez? Sí, jo simplement vull dir que inicialment quan vaig fer la moció no entenia el sentit de la moció, perquè a mi sincerament no aportava res llevat de no ser que hi haguera una evidència que efectivament el equip de govern no havia demanat a la Confederació que actuara. Entenc que no hi ha una inicia al respecte d'això. Per tant, si efectivament s'ha demanat, i ja s'està dient al sector instant de la corporació que ho demana, me pareixia un poquet superflu, no aportava una malaltat, i demanar a la Confederació que efectivament execute el que és la seva competència i al Ministeri que financi el que efectivament és la seva competència, me pareixia un poquet tot com dir és normal, un desagrat. Si hi ha un xicotet element afegit ahir que acaba de mencionar el company Daniel en quant a que hi hagi una moció per a que això s'ha dit com un element més fort, doncs, bé, sumaré el meu vot a favor, a pesar que realment, en el fons, veig que no aporta gran cosa, diguem, el fet d'aprovar la moció, però com tampoc hi hagués ningú problema, Sí, jo agraïsc l'explicació prèvia del motiu que ha portat el compromís a presentar aquesta moció.
Jo tenia curiositat perquè veig gent el diumenge que ara mateix, igual que nosaltres, està al gira una moció idèntica presentada per Ciudadanos. El grup municipal de Ciudadanos de Alcira ha presentat una moció per instar a la Confederació Hidrogràfica del Júcar que limpie tots els barrancos del terme municipal. Según destacó pues, José Luis Ruiz, que es el responsable del área de agricultura y medio ambiente de Ciudadanos, ¿no? Que Ciudadanos lleva exigiendo y tal. Tenía, bueno, me va a venir esa curiosidad de pues, el mateix día, la mateixa hora, ¿no? En Alzira, Ciudadanos presentando una moción al gobierno de compromiso, al ple municipal, y así a la Pobla Llarga una moción de compromiso idéntica de eso, ¿no? Pero el mateix diumenge lo que de veres me va a dar molta enveja es el titular, ¿no? Alcira se reconcilia con el Xúquer, ¿no? Con el río Xúquer. Me hubiera agradado que pusiera pues, la Pobla Llarga, ¿no? Se reconcilia en el barranc de Marcheta y que este proyecto que vamos a arrancar de recuperación del barranc, que no lo hemos hecho a soles, que lo hemos hecho junto a la Confederación Hidrográfica del Xúquer, conforme es va actuar el año pasado. I tot això són anys de peticions que companys seu com Joan Carles Úbeda i Sanchís o Ferran Passol i Belda en setembre del 2004 feien en un programa de festes, no? Dien que aquesta col·laboració que ells van fer al programa de festes, volem que aquesta col·laboració ajudi a millorar el coneixement d'aquest patrimoni natural, així com a respectar-lo i d'alguna manera a recuperar-lo. I dir així, recuperar-lo, perquè tant els dos barrancs, els mateixos que vostè fa, comenta en la moció, el de Barxeta i el de la Cubella, diu, els dos barrancs que hem nomenat tant com el riu Xúquer es troben en un estat tal de degradació i contaminació que ningú diria que no fa tants anys eren uns ecosistemes de gran valor ecològic on podíem trobar la fauna típica de zones humides com la vegetació de ribera en tot el seu esplendor. Setembre del 2004. Ara diu que plou més, però ha plogut. Des del setembre del 2004 fins ara ha plogut. Què és el que en aquesta legislatura s'ha volgut fer en quant al tema este de lo dels barrancs? Pues, no actuar conforme el Partit Popular va estar actuant durant tres legislatures senceres, no? Fent d'aquests ecosistemes un problema, que així ho vivia la població, veient els barrancs completament plens de canyes i sense actuar, i això és el canvi que volíem fer. No és cert, en el que vostè comenta també en la moció, que diu que les poblacions no només no poden actuar per la neteja de rius, no és cert, i ho comenti un poc també perquè la població també ho sàpiga. La primera obligació o responsabilitat que té l'Ajuntament és la de previndre la salut de la població. Si davant el barranc de Barxeta passa per el cas urbà, en certa manera, ja on hem actuat, si el fet de que n'hi haguera ahir un arribat poguera portar problemes a la ciutadania, ens dona la facultat i puguem actuar sense haver de demanar a ningú perquè està antes el previndre la salut de la ciutadania que les competències que pugui tindre la Confederació. Així que a mi m'agradaria un poc presentar esmenes i que el ple municipal no només tinguem aquesta força, no?, de cara a la Confederació a poder-li presentar això, sinó que la Confederació també vegera conforme va veure que la xocoteta actuació que van fer entre ponts li va ser suficient com per dir sí, actue d'immediat i actue conforme li van demanar. No mos servís ja una tala de canya i deixar tot el rizoma perquè i és amb esforç i cada vegada el que està provocant és el problema que teníem de desplaçar vegetació i fauna de ribera. Així que igual se podria esmenar i podríem que tot el ple municipal adquirirà aquest compromís, però com sé que en les conversacions que tinguem també a través de sales que també es nomena Sales, la directora de la Fundació Limne, que en aquest article també feia referència com, per exemple,
el Araclán, que es una planteta que per así no tiene motes, digo, tiene actualmente el mismo estatus legal que el lince ibérico, de que no hemos tenido en cuenta del valor de algunas de las plantas que tinguem al nostre voltant y cómo estarían perdiendo por culpa de la ronda d'ornacs de la caña. Así que, como soy consciente de que la Confederación lo tiene claro, de que tal, pues no hace falta esmenarla en res, votem a favor y agraeix que l'objectiu siga este, el de poder presentarnos en la Confederación conforme ho fem a través de l'himne y tal, y que también digan, no, no, es que todo el ple municipal vol que s'actue y que se treballe. Per al·lusió, senyor Caldessà, s'ha anomenat la inactivitat de 12 anys del Partit Popular en la neteja dels barrancs, cosa que és fals i és mentida, perquè el barranc de Barcista s'ha netejat més de 4 vegades i de manera gratuïtament d'un cost d'un duro per a este poble, i el barranc de la Covella 12 vegades. Per tant, jo li demanaria al portaveu del Partit Socialista que antes d'asseverar les coses que diu que se censura i que sàpiga del que estigui parlant. No que s'aventure a que no s'ha fet res, a que això és una política de... Precisament la política que s'ha portat és la política que la Confederació, que és la que té la competència, o altres administracions corregueren en els costos d'eixa neteja. I les neteges que se feren en el seu moment. No, senyor Soler, no ho haurà entès bé, o potser jo no m'ha explicat res. El que jo he dit és que el Partit Popular no ha fet res per recuperar de forma medioambiental, de forma saludable, per a també mantenir aquesta actuació que ha fet, conforme ha dit en 12 anys, unes 4 vegades, doncs bé està, per part de Diputació, en algunes vegades, o per part de Confederació. El que jo he dit i repetís i mantinc, que en el 2004 ja governant ells i se demanava per part de dues persones que respecten i que li agrada la natura, que n'hi havia que actuar, però n'hi havia que actuar no conforme va actuar el Partit Popular durant 12 anys, sinó que n'hi havia que actuar per a recuperar aquests espais que tenen un valor ecològic que, per desgràcia, encara no hem aconseguit transmetre a la ciutadania, perquè moltes de les actuacions que hem fet no hem vist que la gent s'hagi volcat a participar en la plantació de lliris o d'altres coses. Simplement aclarir al senyor Soler que té molta costum de dir que no ha costat res. El que ho faig en les altres administracions no vol dir que no se'n falta també els impostos de tota la població valenciana. No ha costat res, això és molt fàcil de dir, però sí que ha costat. El que ho fa una altra administració costa diners i els de la pobla també costa diners. Passem a votació. Vaig a favor de la moció. S'aprova per unanimitat. Punt número 4, altres assumptes. Algun tipus polític que algun assumpte que importar? Passem al punt número 5, preguntes i preguntes. Senyor Sánchez? Sí. Una qüestió de tipus polític, senyora Caldessà, si pot ser. Con motivo de la huelga que se había convocado el pasado 8 de marzo, se aprobó una moción aquí en el Ayuntamiento, en el Pleno, de apoyo a esta huelga. Y yo tengo dos preguntas al respecto, para saber un poco el seguimiento y cómo quedó aquello, porque ya que hicimos aquí toda una serie, se presentó la moción, se hicieron unas declaraciones semisolemnes, incluso un pequeño debate de algún rifirrafe. Entonces me gustaría saber cuántas personas del Ayuntamiento. Creo que allí una de las cosas que quería la moción era apoyar para que los trabajadores, sobre todo especialmente a las mujeres trabajadoras, pudieran hacer esa huelga. ¿Cuántas personas, mi pregunta es si se puede saber cuántas personas, el número, por supuesto, no quiénes, cuántas personas secundaron esa huelga del día 8 de marzo aquí en el Ayuntamiento de Pobla Llarga? Y la segunda pregunta al respecto sería de qué manera el Ayuntamiento ayudó a aquellas personas que querían hacer esa huelga. Esas serían las dos preguntas que tengo. Pues no la va a secundar ningú, jo la vaig secundar en la Unió de Treball, però sí el que els treballadors de l'Ajuntament la van secundar. Sí, la van secundar. Dos? Dos, quatre. Quatre. Se va secundar per quatre persones, no tenia el coneixement perquè és el xinó que se va encarregar del tema i se va notificar a ell, se va donar suport, evidentment, se va enviar un mail a tots els treballadors de l'Ajuntament perquè la primera secundar tant els dones com els homes. Se va enviar un mail a tots els treballadors de l'Ajuntament dient qui era que anava a fer
la vaga i qui no, per intentar suplir i si servisse. Se va anar a la vaga i tot per l'Ajuntament. Ara, vostè ja sap que les vagues són lliures, qui vol la secunda i qui no vol la secunda. És que les notícies que jo tenia és que no s'havia sumat a nadie a la huelga. Otra cosa és un paro parcial. Hablamos de hacer jornada de huelga. Y esto no es que yo se me ocurra aquí ahora ver por preguntar, esto es porque ha habido conversaciones con personas sobre esto. Y según comentaban, frente a la situación que hubo en otros ayuntamientos, no se sintieron muy apoyados para poder llevar adelante la huelga. Eso es lo que se comentaba. Pues, perdone usted, pero esa afirmación, ese arrebato es más obvio, ya le digo. Es que no va a ser ya ni iniciativa de los trabajadores, el propio, en este caso, el regidor de personal, va a enviar un mail a todos los trabajadores para que simplemente avisaren de cara al personal de l'Ajuntament y tapar si alguna persona anava per no mantenir aquests servicis, que anava a fer vaga, que no, o sea, se'ls va donar total llibertat per a fer-ho. Entonces, conclusión, de los cero trabajadores que decía la señora alcaldesa, de los dos que ha indicado la señora secretaria y de los cuatro que ha dicho el señor secretario, nos quedamos con los cuatro, sí, como respuesta a la pregunta. Sí. Vale. Libertad a todos y dentro de su libertad te dijeron. Pero usted no ha preguntado, ¿no? Sobre la libertad, ¿no? Sí, porque me ha dicho que qué es lo que le se va a donar. Se va a donar libertad en ese caso, antes, a base de que ellos se va a enviar, se va a enviar la posibilidad de que tú la mamá, que hubiera, y como usted dijo, se va a donar la libertad. La suya libertad. Cuatro personas, el incidente. No me extenderé más sobre el concepto de libertad que podría ser. Venga, gracias. Gracias. ¿Pero así? Sí, gracias. Voy a aprovechar en primer lloc para donar publicando la norma al señor Vidal de la Sara Garrigues de las nuevas funciones y nuevas responsabilidades en la comarca. Y desearlos sort de totes aquelles les tasques que li toca tirar endavant. I també manifestar el lament, diguem, que hi ha gent a aquest país a la presó per tractar de desenvolupar el seu projecte polític de forma pacífica, de la qual tot en sent de l'altar. I dit això, dos qüestions, dos precs. Fa temps que vaig demanar tindre còpia del conveni de la Diputació pel tema dels 700 aniversari. Vaig demanar còpia escrita fa molt de temps i m'ha donat una resposta oral. I vaig demanar que se'm passarà la escrita, s'ha dit que se'm faria, però això estem parlant de mesos i mesos i mesos. No sé si el tema ha quedat en l'oblit i per tant que ho recordo, simplement aprofite per recordar que estic, bueno, que ho vaig demanar i que estic pendent de que se'm. I després seria un suggeriment respecte al projecte de Decidim la Pobla, perquè no hem pogut participar en com s'ha estructurat, com s'ha decidit que se va desenvolupar, i a mi des de l'oposició almenys diria a salt de mata aportant-ho, diguem, el que ens pareix, i doncs, bueno, una mateixa línia volia aprofitar per a comentar que no sé si t'ha pensat que quan se passa una, bueno, quan se presenta o quan se presenta la informació pública, diguem, els projectes que finalment van a ser la presentació, doncs que es considera la necessitat o la conveniència, millor dit, de que hi haurà un període, un xicot de període en el que se podran obrir consultes i la gent podrà, bueno, llançar, per exemple, preguntes sobre dubtes que tinc respecte als projectes que es presenten, i inclús estaria bé, per què no, que, per exemple, la presentació fora en acte públic, en què la gent mentre pogués preguntar, i el que se pogués resoldre allí, doncs, se resolvia per a tots, i el que no, doncs, ja saps, ja sé que qui tinga que fer la corresponent aclaració o consulta ja la farà, ja la retratarà, o ja la publicarà la resposta, i així, tot el món la sap. No sé si és una cosa que s'havia pensat, que s'havia previst, però, bueno, ho fico damunt la taula, com que estaria bé tenint. Doncs gràcies, respecte al primer que s'ha dit, respecte a l'enhorabona, ja m'ha dit que això ha reunit en públic. Respecte a lo de la còpia de conveni, sí que és de velles que ho demanava dues vegades i comenté a la senyora secretària que li s'envia perquè m'ha dit que s'ha fet un oblit, que de fet està
no podem signar el conveni. I respecte del deute de signar Pobla, li agraïm el seu suggeriment i intentarem estudiar i veure si és factible el que s'ha comentat. Senyor Carbonell? Sí. Jo m'he dit un poc el company, però bueno, el passat ple vaig sol·licitar jo també el conveni i no se m'ha passat, que se m'ha passat arribar també. Gràcies. Perfecte, senyor Carbonell. Gràcies, senyor Torres. Bueno, doncs, és així el ple. Alguna pregunta per el